Aquest és el territori de Masies. Una terra situada al bell mig de tot i de res, entre el sud del Solsonès, el nord de la Segarra i l'oest del Bages. Les persones del territori de Masies volen explicar-se al món i a elles mateixes. Som la gent que hem viscut aquí des de fa segles i la que ha arribat d'arreu. Aquesta llavor va ser sembrada el 2009 fruit del procés col·lectiu Actua. El 2013 ens vàrem constituir com a associació. I el 2016 vàrem llançar el projecte Tasta Territori i vàrem incorporar socis. El 2018 ens repensem, ho fem contínuament, i el 2019 ens presentem com a cooperativa local. Viure al territori i del territori per mantenir-lo viu. Tasta Territori exposa la nostra gastronomia al món. Les rutes guiades pels veïns ens expliquen i desmunten mites del món rural. Les exposicions ens permeten enfocar temes concrets. I les publicacions mantenen viva la memòria del que som. De portes de Masies en fora i de portes endins. A la gent que al territori de Masies treballa la terra amb les mans i el cor.